Una dieta equilibrada ha d'incloure productes vegetals, ja sigui en l'amanida, acompanyant els diferents plats o com a postres. L'amanida sol portar enciam o escarola, tomàquet, olives i, de vegades, ceba, pebrot, pastanaga o raves. La verdura que acompanya molts plats pot consistir en patates, col, mongeta tendra, pèsols o faves, segons la temporada. També hi ha qui fa una escalivada de pebrot i albergínia. Les postres diàries acostumen a consistir en una peça de fruita: taronja, poma, plàtan, préssec, pera o, segons l'època de l'any, raïm, cireres, un tall de síndria o de meló.